Homo Sapiens, el podcast que demostra que l'ésser humà involuciona. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del teu podcast setmanal en català, Homo Sapiens. Molt bona tarda, Albert Sotillos. Molt bona tarda a tots i totes. Bona tarda, Albert Herrero. No et pregunto com estàs. Com estic? Ara mateix No t'ho pregunto. No m'ho preguntes. Sempre estem igual. No aprenem. No ha canviat el meu estat de la matèria. No he passat de líquid a... No m'he liquat, no m'he sublimat. Ojo, Ojo la sublimació. Ojo la sublimació, Vam parlar de la sublimació amb el temporal Filomena. Ojo la sublimació, que passem de sòlid a gas. El que... Bueno, l'estat nostre ara mateix és líquid fluid. calentíssim. Fluid, jo sóc un líquid. Més de... No sé... No fardis. No està bé fardar. Fardo si puc, perquè tenim un superepisodi amb el Pare Costa que ha anat molt bé a les xarxes socials. Que no significa que la resta no siguin superepisodis. Des d'aquí love. Però Pare Costa sempre... Pare Costa, sí, no sabia que Pare Costa era tan conegut. Pare Costa pot ser influencer de l'església. Pot ser... Tiene la senyal de Dios. Potser qui porta... pot ser el... No. El que porta les xarxes, el Vaticano. Com es diu això? El que porta el Community. El Community Manager, no? Del Vatican City. Pues qui sap? Potser sí. Gràcies a tots. És una bona feina. Des d'aquí... Agraïment. Amor. I comencem. Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català. Doncs Albert Herrero, tornem a estar aquí una setmana més. Ja portem 48 episodis. 48 episodis. O sigui, l'any té 52 setmanes. Estem a 4 episodis d'haver complert un episodi setmanal. Sí, o sigui, ara mateix portem, jo crec que més d'un any a Ràdio Estafrancs. Sí, allà estem, sí. I vam començar Vam començar el març-febrer del 2020, Vam començar el 2020, com passa el temps. Portem 2 anys. Portem 2 anys al vostre costat. No n'era conscient, no n'era conscient. Com passa el temps? Com passa el temps? Aquell estudi que, per desgràcia, no vam poder obtenir imatges com estem fent ara mateix. Anem evolucionant a poc. A poc, de mica en mica, anem pujant graons a l'espera de la gran trucada de Catalunya Ràdio. Llavors, clar... Mònica, truca. És difícil. Mònica. És complicat. Truca. Sí, com a la marató. És difícil, a poc. Però hasta al caure la trucada de Catalunya Ràdio... El mòbil sempre amb soroll, Sempre. O sigui, jo m'he buscat els telèfons de Catalunya Ràdio i els tinc ja registrats, per si em truquen des del fixe. Perfecte, fem bé. El tinc ja pillat. Doncs, ja que parlem de Catalunya i dediquem el nostre entorn més proper, no? Avui m'he despertat amb una notícia traumàtica. Traumàtica perquè avui se m'ha caigut un mite. Se m'ha caigut 2 mites, de fet. S'han caigut tipus persona gran que es trenca la cadera i ja caput? O s'han raiscat? Com ha sigut la caiguda? No és una caiguda física, sinó és una caiguda metafísica. De la psique, no? De l'Homo Sapiens. Ostres, aquest tipus de caiguda, aquest tipus de desprendimiento de retina, no? Que fa mal. Algo intern. Algo intern. Per què? Perquè avui em desperto, obro el periòdico com faig cada matí, periòdico i cigarreta. El periòdico, o sigui, el diari, el periòdico. No és un castellanisme, el periòdic. És que es és diu el bastant, periòdico. Que potser es diu perquè és periòdic, també. Bona. Potser sí. No es diu el quotidià. El quotidià no n'hi ha, el periòdic. I mirant internet, les xarxes, Twitter, bàsicament, m'he assabentat que avui Gerard Piqué, defensa central del Barça, i Shakira, cantant de reggaeton... Has obviat que Piqué també ha rebut premis al millor català de l'any. Cosa que és molt important.
Premi Mundo Deportivo. Premi Mundo Deportivo. I la guanyadora de molts Grammys, cantant Latinos. famosíssima, mig catalana, bueno, ja no potser, Shakira, Ai. ho estan deixant. Hòstia. No ho han deixat, però ho estan deixant. Hòstia, tio. La notícia... Mira, la notícia... Que és... Segueix. Però que s'enfada del Milan. I l'altre com es diu? I l'altre, que ningú sap com es diu. No se m'acudeixen noms de goma d'esborrar. Però la cosa està Carioca, que Piqué... es diu Carioca, el Pino. El Pino. La notícia és que porta Piqué més d'un mes Sí? vivint a un apartament de soltero, Ai. un loft, Petit, no segur, humil, un 300 metres quadrats, 30 metres quadrats amb cuina i bany al mateix lloc. amb alquiler a 2.000 euros Que mensuals. pots fregir-te un ou mentre cagues. Així és de petit, d'humil. Bueno. La cosa està en que aquest home viu a Barcelona desemparat. Hòstia, L'han i- fet fora de casa seva Bueno, perquè Bueno, Shakira què ha passat? s'ha assabentat, Què ha ha passat? descobert, Ai. ha tirat del fil, No. haurà mirat, haurà xequeat el mòbil, ha vist O que no. Piqué, O haurà vist, algú un xivatazo. o potser ho ha vist, que encara seria més traumàtic, ha vist que Duríssim. o s'ha enterat que Piqué li ha ficat les banyes No. amb una persona a la qual desconeixem i la qual detestem. Qui? Per què? O sigui, hi ha nom, o sigui, s'ha filtrat No, ja no. Però, Són especulacions. No sap. possibilitats. N'hi ha moltes. Molt probable que, per exemple, Ada Colau, doncs és improbable. Sí, És improbable. però ell sí. Però podria ser. Perquè No descartem. Ibai, una possible relació amb Ibai. Ah, podria ser. Podria ser. La cosa està en que l'ha fotut fora de casa, no veu els fills des de fa un mes. Ai, però això... Això ho dic jo. Lo dels fills ho dic jo. Però volia fer-ho traumàtic. Vale. I total, que han partit peres, han separat camins i crec... Definitiu o no és definitiu? Crec, hi ha opinió personal, hi ha un toc de picant. Crec que no hi ha marxa enrere. Oh. Devastadora noticia desde el norte de España, aquí Cataluña. Me imagino los telediarios de México. De Perú. Gerard Piqué. Se confirma la tragedia. Colombia, que es colombiana, Shakira. El Piqué, malparido. Oh, tirano nacional, Tirano nacional. Cremant samarretes de Piqué. Oh, sí. Va, això crec que passarà. Ojo, Oráculo, el oráculo. I a més posant vídeos de Piqué perquè la gent sàpiga qui és Piqué, quan el pitaven amb la selecció espanyola, saps? Com si fos superodiat aquí a Duríssim. a Catalunya. Total, A avui mi m'omple el cor de pena, avui ha mort una part del meu... Ha mort el meu ventricle esquerre, ha mort una part del meu cor. El que destinaves a l'amor, Eh, l'altre era pur múscul, només fisiològic. Solo gym. Solo gym. L'altre... L'altre era l'amor. Love. Molt bé. Se m'ha trencat. Ja. Per mi l'amor no existeix perquè per mi l'amor Era... era Piqué i Shakira. Quan em deien, Albert, per tu què és l'amor? Deia, Piqué i Shakira. Shakira i Piqué. Vols fer una cançó? No, està bé. Total, la cosa està en que acabant aquesta etapa de Piqué i Shakira també acaba una etapa que per mi va ser important, per tots, crec. 2010. 2010. Fa 12 anys recuperant... Què va passar el 2010? Què va Quants passar? anys tenia jo en aquella època per saber què feia amb la meva vida? Què va passar el 2010? Es van conèixer Piqué i Shakira. Vale. I És que te'n recordaràs. ara estic desbloquejant moments de veure quan van pujar els del Barça a l'escenari un concert de Shakira, sí. la cançó que en Batlló que li dedica la Shakira al Piqué. Sigue. És que... Contigo tendría 10 hijos, empecemos por un par. Caput, ja està. Els 8 que falten potser no són del Piqué. No són del Piqué, segur. La cosa està en que jo em plantejo, aquests 12 anys que hem viscut han sigut una mentira, han sigut una fal·làcia, No. han sigut No. èter, han sigut algo que no, Fantasia. un somni. Un somni. Per què? Un Christopher Nolan ha ficat la mà aquí... Jo crec que no, jo crec que la relació va créixer, es va desenvolupar
I vull arribar a pensar que ha aguantat amb pinces, però és cert que tots sabem que en la penya aquesta famosa això és campixa. El mamoneo es porta És molt. campixa Jo crec que ha sigut una cosa tan evident. i ha caigut pel seu pes. Preservatiu ja, però el coixí de la Shakira, saps? Directament. Que barro. Directament. Quin bastó. Saps que l'altre dia parlant... El llit sense fer, ja, directament. Confonent-se, saps? Ja no... Unes calces ja per l'armari, saps? O sigui, que dius, esto no és mío, no? Tot malament. L'altre dia parlàvem amb algú del tema aquest de les relacions dels famosos i em va dir que Drake ficava Tabasco... T'ho vaig dir jo. M'ho has dit tu? Sí? Fa temps. Sí? Sí. Hòstia, pues heavy, eh? Bueno, acabo la història. Ficava Tabasco al profilàctic un cop havia ejaculat per tal de que la gent no extraiés les seves relacions, no extraiessin d'allà els seus fluids corporals, seus fluids, les seves emanacions i fes un in vitro i sortís un Lil Drake. El que passa que no tinc clar que el tabasco sigui, diguem, anticonceptiu com a tal. Jo el que sé és que provocava picor a les noies i la van arribar a denunciar. Ah, sí? Perquè els hi picava, diguem, la vagina, la vulva. Però tornant a Piqué i Shakira. Vaya giro. Tornant aquí, Barcelona. Catalunya, Castelldefels en concret. No, Sant Just. Ah, vale. Sant Just d'Esvern. Bueno, per què parlo de 2010? Perquè ja eren feliços. Als 40 sonaven El Canto el Loco. Bueno, ja no som tan feliços. Ja. Sonava Bad Romance. Oh, de Lady Gaga. Lady Gaga. M'he apuntat. Sonava el Waka Waka, òbviament. Vale. I sonava també I Got a Feeling, de Black Eyed Peas. Un grup que molts i moltes no recordareu. Grup que va passar, o sigui... Va passar... Possiblement un dels grups més... Més suflé, no? No, suflé no. Un grupazo, però que també era molt producte. A més, és que recollien molta ètnia, aquell grup també. O sigui, era un producte molt de màrqueting, però alhora molt musical i molt ben elaborat. Abarcava molts mercats. També t'he de dir que crec que el recordo com un molt bon tema, eh? I got a feeling. Albert Herrero sempre ràpid els piuets. Atent a tot. Un minut. Tots recordem, amb aquesta cançó, tanquem els ulls i recordem una joventut sense preocupacions, on el millor era, la teva preocupació era fins quan havies de tornar a casa d'estar jugant. O si trobarien al carrer tornant de l'escola. Clar. Sèrio. On el major problema era que t'havies deixat el bocata de l'entrepà del pati i havies d'estar passant gana fins al migdia, una fam brutal. El teu problema era tenir caca i no poder anar al lavabo perquè el profe no deixava. Els lavabos de l'Insti eren molt cruels. Quan el teu problema era quan estaves suant a l'estiu amb aquesta hormonació, fer una Katy Pen que aixecaves els morts i no podies sortir d'allà. Què passa? Clar, 8 hores allà ficat. Si ja comencem malament el dia... La teva preocupació era que el gra d'acné del front no es rebentés a mitja classe d'educació física i et regali més pus per tota la cara. Correcte. Quan la teva preocupació era veure el Cracòvia amb la família i l'APM i ja no n'hi ha cap. Ara mires Crims. Ja no és el mateix. Doncs, tornant aquí a la nostàlgia, 2010. Guardiola guanya tot. Tu eres feliç. No era Xavineta, però eren feliços. Home, és que era Xavineta al final. I a TV3 només sonava una cançó. Viva la vida. Tu pensant, és que és el millor tema de la història. T'adoctrinaven per escoltar Coldplay. Coldplay va fotre pasta a TV3, va fotre diners perquè els catalans escoltéssim Coldplay com si no demà. Però
l'any que es van conèixer Piqué i Shakira no tot va ser flors i violes. No era viva la vida tot. No. Què va passar també? He buscat notícies dolentes d'aquell any. Ai, Conflictes xungos. un xapapote, segur que va haver algun xapapote. Com el de Síria. Lo de Síria. Lo de Síria. Lo de Síria. Quan va començar lo de Síria? No el 2010, segur. Però por ahí. Però allà estaven. I nosaltres què? Tan feliços. Clar que sí. La gent morint-se i nosaltres amb un somriure d'orella a orella. És que... No siguem hipòcrites. Que el 2010 es queden 33 miners atrapats a Perú. Hòstia! Brutal! I tu, Brutal. I el salven. I tu veient el I got a feeling i el viva la vida. Tu menjant un bocata de chorizo. De xoriç. Però brutal, lo dels miners. Èpic. El salven. Èpica salvada, El salven. Sí. El salven. També, bueno, és que allò té tela. Però és que fa 12 anys d'allò, Sembla que va ser ahir. Jo si vaig a Perú, molaria baixar allà baix, a veure què tal. Però és que va ser molt bé. Van estar molt de temps. Van estar mesos. Un mes o dos i no es van devorar entre ells. Crec que tenien subministrament alimentari, per part de les autoritats peruanes, o xilenes en aquest cas. La frontera entre Xile i Perú, rotllo, començava la cova, entraves per Xile i la cova es Allà ficava eren terres per sota. internacionals. Terres internacionals. A partir de 33 metres... Problemes de topos i de díglets. Com? Problemes de topos, de talps Clar, i de díglets, perdó, de talps i de díglets. La cosa està en que en aquell 2010, que Piqué i Shakira es van conèixer, Sí. que és on jo crec que va començar aquest somni que ha acabat avui, Fantàstica. ens preocupava només una cosa, saber què diria el Pulpo Pol. Hòstia, el Pulpo Pol. Tothom Va acertar tot. va ser... I Déu sap si hagués passat si aquest pop hagués fallat un partit. Jo el veig tranquil·lament a Mercabarna el següent dia Amb pimentón. venent-se puja caríssima per fotre-se-la a la gallega. Sí. Pulpo Pop no va fallar ni una. I nosaltres... Es va guanyar la jubilació, no? Perquè era d'un zoo... Era suís? Era alemany. Era alemany. Perquè això es diu Paul. Saps que hi ha teoria de que diuen que escollia la bandera que més color vermell tenia sempre? Per una atracció es veu de colors amb el pop i el vermell. Això ho he escoltat jo... L'important és que va encertar tot. Ja està. No li treguis el mèrit al pop. No, totalment. Màquina. Totalment. I crec que és una cosa que mai repetirà. La gent ho intenta repetir. Com diu Netflix, lo que el pulpo me enseñó. Nostàlgia de fa 12 anys amb Albert Sotillos. Quins temps. A més, recordo 2010 que van aparèixer les tauletes. Primera aparició de les tauletes a les nostres vides. Les taules. En aquella època eren taules, potser no eren tauletes, eren taules. Taules tàctils, no? Dispositius tàctils. Que podies jugar al Fruit Ninja. O no. O sí. Sí. Terratrèmol d'Haití. Sense ens cau molt lluny. Tristesa, bueno. I notícia que m'ha agradat molt, en mayúscules, Rubalcaba com a vicepresident. És que no voldria riure perquè aquest home, per començar, està mort. Ha mort? Calla, tio. Busca-ho. Rubalcaba va morir. Calla, tio, no ho sabia. Sí. Doncs està aquí una abraçada ben forta a la família. A la família Rubal i a la família Cava. Sí, Rubalcaba va morir i clar, no vull riure'm d'una persona que ha mort, però és que... Jo, disculpeu perquè des de la meva total... total desconeixement... Continua. Continuem. No, és això, que... No, que continuïs amb les disculpes, sisplau. No, doncs que disculpeu a la família, des d'aquí animar-vos a seguir de peus i recordar-lo per la persona que era. Un gran vicepresident, un gran polític i sobretot una gran persona, no? Va morir el 10 de maig de 2019. Doncs, bueno, res a dir. Rubalcaba Family, estem amb vosaltres. Doncs tornant al tema Piqué i Shakira, s'acaba una fase a la nostra vida, tanquem una etapa. 67 anys, era un xaval. Era un nen. Tota la vida per davant.
I res, això, res més a dir ja. Jo crec que el que vam viure en aquells moments no ho tornem a viure mai més. Crec que ara la nostra vida està en un punt de hi ha preocupacions diàries. Constants. És una llàstima. Ja sense anar molt més enllà al podcast. Què? Jo haig de pensar. Mal de caps, constants. Què parlo? Quants likes té aquest post? Tu, Albert Herrero, com haig d'editar aquest vídeo perquè tingui més likes? Al final tots són preocupacions. Al cap i a la fi, saps què hem de fer? Fluir. Hem de fluir. I el que vingui vindrà. Ja ens ho va dir el Pare Costa. Si vols, amb això tanquem aquesta secció. Sisplau. Lo important no és la quantitat, sinó la qualitat. Doncs, Homo Sapiens, acabem aquest capítol nostàlgic. Revisem aquest 2010 maquíssim. Aquest 2010 que ja es vivia sabent que el 2012 era la fi del món. Ostres. I van començar... Ja vindrà el 2012. Ja vindrà el 2012. Poc a poc. I vivíem aquest 2010 de que ja se sabia que s'acabaria el món en 2 anys i es anava a gaudir. Amb Black Eyed Peas. Jo tenia por, Clar, t'ho juro. no te creo. T'ho prometo. No, tio. Tio, em vaig anar a la pel·lícula de 2012. Però va sortir després, la pel·li. No, Va sortir abans. va sortir 2011. O sigui, això és de les millors... És Genius. Hollywood. Sí, o sigui... Ara, si ho penses, si la gent que creu que el Covid és conspiració i que ens l'estan colant amb la pasta, la penya que es pensava que s'acabaria la fi el 2012... Ple de búnkers. No, terrible. De fet, és que era un tema dels maies, no sé si no recordo Era un malament. calendari maia interpretat amb la llum que entrava per la finestra d'un tio que s'havia fumat un porro, ayahuasca en aquest cas, i ja està. I deia que això, que el 2012, concretament, crec que era el desembre. 21 de desembre, tu. Sí, fum. Quasi, o sigui, ens volia fotre el Nadal a l'aire, el cabron del I Maia. després van dir que s'havien equivocat per no sé què, i llavors van canviar-ho. Ja no, que ja no. Perquè aquí es va juntar Nostradamus, el TT Nostradamus, que com bé sabràs per què, si no recordes malament, vam fer un treball Vam llegir un llibre. a castellano. Vam llegir Finismundi. Aquest no és de Nostradamus, tio. És de Laura Gallego. Però és Nostradamus. No és Nostradamus, és una altra història, això. No. Oh, no, que és veritat. Era un monja. Vam fer un treball tu i jo de Nostradamus. No recordo. El vas fer tu, potser? El vam fer junts. El vas fer tu i jo mirava. El vam fer junts a castellano i va ser com tothom fent personatges històrics normals i corrents, rotllo presidents d'estats, gent de la història antiga de Roma, i tu i jo ens plantem amb Nostradamus i comencem a explicar les conspiracions que van acertar. No m'ho crec, tio. Paquita Planes. No, si recordo la professora. El que no recordo és el treball. O sigui, vam fer una exposició. El recuperaré perquè segur que el tinc a l'ordinador por ahí. Vam fer un PowerPoint. Hòstia. Vam fer un PowerPoint És que és que pot ser veritat. de locos. De locos. Amb gràfics, amb trons, segurament. Sí. Explicant el top profecies que havia encertat. Perquè aquest tio es va cascar profecies 600 anys endavant, rotllo. Pues tal com s'aixecava de 2118. I si passa. Eren així. La noche se cernirá sobre las tierras. I què significava? Pues que hi havia un eclipse. I pum, i el tio encerta. Màgic Nostradamus. Hem de recordar algun dia amb els nostres podcasters, amb els nostres Homo Sapiens, anècdotes de l'escola. Tot està molt bé. Ja vindran. I potser, ojo, convidem algú. Un professor? Oh. Professor? Albert Herrero? No sé. Pot estar xulo. Total, resumint, us deixem amb una cançó del 2010, com no pot ser. Com no pot ser. Cançó que jo no vaig ballar amb cap amic ni amiga. Tu crec que sí. Amb qui? Amb la Sole. Amb la Imma. Fins aquí Albert Herrero i Homo Sapiens. Us deixem amb la cançó de la setmana que es titula Looking for Paradise d'Alejandro Sanz amb
Alicia Keys. Alejandro Sanz, aquest tio fet de marbre, no para. Tom Cruise. El Tom Cruise espanyol. Fins aquí, Homo Sapiens, la setmana. Disfruteu-la. I recordeu-me el 2010. No penseu massa. Driving in a fast car, trying to get somewhere. Proposa l'espanyola. Don't know where I'm going, but I gotta get there. A veces me siento perdido, inquieto, solo y confundido. Entonces me ato a las estrellas y al mundo entero le doy vuelta. I'm singing for somebody like you, sorta like me, baby.